Els pares em deien: aquesta nena és una calamitat, aquesta nena no podrà treballar, aquesta nena no es casarà, aquesta nena no d'això, no d'allò, res, totalment res. Senyors, treballo, visc en parella i tenim cotxe i tot. És una cosa immensa, senyors, immensa. Jo penso que tinc una intel·ligència que la gent no valora.